Welcome to USA. Estem a la costa est dels Estats Units. Benvingudes i benvinguts a la capital de Pennsilvània, Filadèlfia. És la ciutat amb més història del país. I la quinta més poblada amb 1,5 milions d'habitants. Els nostres valencians també l'anomenen Philly, i és que és la ciutat de l'amor fraternal. Welcome to Philadelphia. Sabíeu que al bitllet de $100 apareix este mateix edifici? És l'Independence Hall. I així, el 4 de juliol de 1776, es va declarar la independència dels Estats Units. I així tenen el seu tradicional esmorzar. Des de 1930 elaboren el famosíssim Philly Cheesesteak, una autèntica delícia del menjar ràpid. I que no falte el rei de les llepolies. Difícil decisió, este. Una ciutat de pel·lícula i pujarem per les escales més famoses del món, com Rocky. Arranca Valencians al món des de Filadèlfia!